que decimos que ante una situación excepcional damos una respuesta excepcional y esa respuesta básicamente consiste en dos maestros dentro del aula, en aquellas aulas donde haya una sentencia del Tribunal Superior de Justicia, y cada centro adoptará las medidas organizativas y pedagógicas y metodológicas en función de su proyecto educativo de centro para dar respuesta a esa situación. En cualquier política educativa no existen las recetas a aplicar en todos los centros educativos. Los proyectos educativos de centro se adaptan a las necesidades de los alumnos y los centros educativos son los que conocen con nombres y apellidos a sus alumnos y saben cuáles son sus necesidades educativas y, por lo tanto, no podemos dar respuesta de la misma forma y, en ese sentido, se adaptará si esa situación se produce en un grupo de infantil 5 o en un grupo de tercero de la ESO. Y tampoco se da respuesta de la misma forma en función de qué modelo de aprendizaje, qué modelo educativo, qué metodologías se usan en los distintos educan los profesores a nuestros alumnos en los distintos centros educativos. Ho deia abans, eh? Dos mestres a l'aula, ecodocència. És un model avalat per tots els sistemes educatius, pels sistemes educatius més avançats, és cap on es va, és un dels àmbits que ens ajuden en aquesta transformació educativa, d'aquest aprenentatge a l'alumnat dins de l'aula. Si hi ha dos mestres o dos professors, doncs pots adaptar millor el contingut de les classes, pots donar un servei millor a cadascun dels alumnes. I per tant, nosaltres el que fem és dos mestres dins de l'aula, i aquests dos mestres dins de l'aula, cada centre s'organitzarà en funció del seu projecte educatiu, del curs al qual s'ha d'implantar i per tal de minimitzar al màxim l'impacte d'una sentència que el que fa és posar en qüestió un projecte lingüístic d'aquell centre.